cursos de formació també quan vaig acabar la carrera a Madrid en el Consell Superior d'Investigacions Científiques. I després ja vaig aterrar així, que en realitat és on a mi m'agradava estar, o m'hauria agradat des del començament, però bueno, no ho vaig fer. Vaig començar com a becària en Història Econòmica i després vaig ser contratada en Història Contemporània, on m'he quedat fins ara. Molt bé. I entrares com a professora col·laboradora, com a professora titular, com va ser aquest accés? Vaig entrar quasi com en aquest moment entraven quasi tots, que és, a banda de tindre la beca, de vegades t'encarregaven que donaves docència, cursos, després ja vaig anar en tots els escalons habituals de professora ajudant a contratar, de col·laboradora, vaig passar per tres figures, trobo de recordar. Era ja un moment més o menys on l'estabilitat a nivell de contracte ja estava més o menys, començava a estar ja assegurada. I després ja vaig passar a titular i després a càtedra. T'ha de passar per totes les facetes. Sí, has fet tot el recorregut. Sí, he fet el recorregut. Sí, pausadament trobo, no tinc mai pressa, però l'he fet. Bueno, jo en aquest sentit trobo que he sigut... Jo trobo que el meu punt de vista en la investigació sempre ha tingut un avantatge, i és que, primer, s'ha merejat sempre en un marc cronològic que era, diguem-ne, interàries. És a dir, jo estic en contemporània, però en realitat la meva passió és el segle XVIII. Per tant, jo de vegades m'he plantejat si no hauria estat més en història moderna o en qualsevol altra. Però bé, la veritat és que vaig aterrar en un grup d'investigació i en un grup de gent que se movia molt bé en aquest marc cronològic, entre el XVIII, el primer liberalisme, el XIX. Per tant, jo destacaria en primer lloc això, que trobo que soc una persona que me mereix a aquest nivell, a nivell d'investigació i d'aportacions concretes dintre del que a mi sempre ha sigut la meva passió, que són dues lògiques polítiques distintes, la del final de la Il·lustració i després el primer liberalisme. I després hi ha un altre vessant, jo trobo que jo destacaria en la meva investigació, que és també interdisciplinar, en el sentit que he incorporat molts dels coneixements, ha sigut una formació autodidacta pràcticament del discurs econòmic i per tant de pensament econòmic, de pensament jurídic també, o d'història del dret, història de la filosofia del dret també, o fins i tot dret polític i constitucional. I des d'aquest punt de vista trobo que la meva recerca té un caràcter, una possibilitat d'entendiment en distintes àrees, una perspectiva interdisciplinar que jo trobo que és relativament rellevant. De fet, sempre he tingut més connexió, més que entre els meus companys d'àrea, en àrees d'història del dret o de pensament econòmic, i he publicat normalment en revistes de tots aquests àmbits, més o menys. En el meu cas particularment no he tingut problemes. No he tingut problemes, entre altres raons, perquè el meu company en aquest sentit era també professor i tenia també, a banda de tot això, tenia perfectament assumit el criteri d'evidentment que l'espai familiar i l'espai de fills era un espai compartit exactament igual que els altres. I en aquest sentit jo personalment no he tingut cap problema. També t'he dit que possiblement també no he tingut cap problema també perquè a més jo també m'he plantejat sempre qualsevol tipus de trajectòria sense presses, vull dir, d'una manera relativament sossegada. En aquest sentit, per la meva banda, tampoc ha hagut excessives demandes sobre l'altre, no sé com vull dir-te, que tampoc m'he plantejat moltes vegades, ni en el seu cas tampoc. I bé, doncs en aquest sentit he aconseguit un equilibri relativament important. Però, repetir, trobo que ha sigut també molt important en aquest nivell el plantejar-se una certa perspectiva de tranquil·litat en la trajectòria professional, també.
en el sentido de anar complint, però no necessàriament empentat per lo que són les un nivell excessiu de competència al voltant. Però personalment ahí no tengo ningún problema. No tengo ningún problema. Jo trobo que hem avançat molt. Personalment jo, ja et dic, des de la meva vessant com a dona no he detectat mai ni he tingut problemes. És més, jo diria que de vegades els límits, en lloc de que m'es ficaran els altres, m'es he ficat jo mateixa. I en aquest sentit, no, a nivell personal, no podria parlar exactament. Sí que és veritat que jo continuo pensant que des del moment en què, des d'una perspectiva pot ser de dones, o de dones historiadores, o en algun moment determinat hem intentat fer valdre en algun moment pues el nostre dret a la visibilitat o la necessitat d'efectivament tirar un pas endavant i efectivament acceptar aquest repte d'aquest element competitiu, estar també nosaltres com a tal, és veritat que immediatament he detectat que, malgrat que entre la resta del company moltes vegades ja està assumit teòricament, se produeixen reaccions de vegades que fan que se produeixin immediatament sospites sobre aquesta possibilitat de maniobra. Això per una altra banda. I per una altra banda, jo trobo que en el camp de la història, personalment, almenys en el camp de l'àrea nostra, les dones continuem estant, estem moltes dones, però no ocupem en absolut, no s'ocupa els nuclis de poders fonamentals, pràcticament, almenys en l'àrea de contemporània, jo no conec pràcticament a ningú. És a dir, a nivell d'associacions, a nivell d'institucions, no hi ha una... A nivell de grans empreses, per exemple, d'edició de col·lectives, d'obres d'història, per exemple, normalment ahir no hi ha... No està reflectida la presència de les dones. Per tant, jo trobo que el sostre continua estant. Estan molt valorades, estan molt valorades, almenys per el que jo he conegut. No sé com va ara la matèria en grau, intuïs que de totes maneres continua tenint una forta demanda i és molt ben acceptada. Les que hi havia abans, bé fora per les persones que les impartien, que també és veritat, això és un element a notar, o bé fora per la pròpia matèria, eren assignatures extraordinàriament valorades. Per tant, jo trobo que en aquest sentit, ara bé, jo també et dic una cosa, no tinc clar a nivell personal l'obligatorietat imposada des de dalt de determinades matèries. És a dir, jo particularment ahir això tampoc ho tinc clar. Tu saps perfectament que en l'elaboració de grau, sabeu, està l'obligatorietat mínima d'inclusió de determinades. Jo no tinc clar qui siga el camí, efectivament, per a... En un context com aquest, una vegada assegurada almenys teòricament una sèrie d'igualtats, hi ha un sistema de competència en contra l'oferta que a nivell acadèmic i xària, a lo millor, té que estar, però també té que estar altres que no estan. I per tant, no tinc clar que el mecanisme de fer valer aquest tipus de matèries siga el mecanisme que s'ha emprat. Però bé, això és una opinió meva que segurament és molt discutible. El que sí que és cert és que són extraordinàriament i positivament molt valorades, molt. A més, és que és lògic, obrin una perspectiva de la renovació geogràfica, una gran part ha passat per ahir, ha passat per ahir, i per tant és lògic que per la formació d'un historiador això obri unes perspectives extraordinàriament amples.